camina al mig, diu que ell segueix sent el president del govern legítim de Catalunya, però alhora ell diu el preu per frenar el desenvolupament de la república és la no-violència. I, per tant, paguem aquest preu i posem per davant de tot prudència, seguretat i moderació. No es pot construir la república des de la violència. Per tant, Carles Puigdemont busca, i la seva part inicial de la intervenció ha vingut a dir que la responsabilitat, la moderació... El dia 2 i 3 de novembre... per davant... de, actuaran el que l'independentisme doncs, en unes altres condicions hagués volgut el judici, que era sortir al carrer a defensar la república, aturar el país amb una actitud de resistència i van de en risc, segons diu ell, doncs, la integritat física dels ciutadans però també dels funcionaris que sabien que s'exposaven a conseqüències greus fins i tot ja les llamaran ja llamaran a Rajoy i a la Soraya i a tots els del Plan Gürtel i tota la gentuza. Què diu? Està en risc, a més posa en relleu el fet de que la retirada de les cortes als membres del govern si treuen els escoltes del govern estan en risc. Claro, es que lo ve cualquiera. Ya lo dijo Marta, que le estaban acosando y que le estaban siguiendo. Es veritat que... Entén per la seva seguretat. Que després ha dit... Que ja lo dijo la Marta Rovira. D'això hem d'entendre que quan sigui... Ara sabíem pràcticament, mentre Carles Puigdemont parlava, que Carme Forcadell no, i els membres de la mesa han estat citats el 2 i el 3 de novembre, per tant, això és ja, no? És a dir, aquesta mateixa, aquesta mateixa setmana, això fa preveure que segurament Carles Puigdemont i el seu govern també puguin ser citats en breu. Dijous i divendres, et poso data, que aquests números que has dit, dijous i divendres. Sí, dijous i divendres. Hem d'entendre que ell ha vingut a dir que no s'oposarà a l'acció de la justícia, per tant hem d'entendre que quan sigui citat anirà a declarar. Has interpretat això també? Hi ha un punt d'ambigüitat. Ell també diu que tornarà si té garanties, té garanties que hi ha un judici. Demà passat ja. I ell, amb tota l'argumentació prèvia, ha defensat que aquesta causa és una causa política. Està bé, amb la querella, no? Sabem en les últimes hores que s'havia assessorat amb un advocat belga. No hi ha sobre la taula el tema de l'asil. Per tant, ha deixat clares algunes coses, però, en fi, ens trobem amb que meitat del govern és a Bèlgica, meitat del govern és aquí. Per tant, podem estar davant d'una doble estratègia, però ell no ha descartat que si el jutge el cita, torni. Perquè també... Ell sap el que s'exposa. S'exposa a una situació més complicada. Perjudicaria la seva defensa, donaria credibilitat al risc de fuga, no? En aquest moment no hi ha res que impedeixi que ell, com a ciutadà europeu, estigui abusant. En aquest sentit, li volia preguntar a la Gemma i l'Eulàlia, no? Quan el president Puigdemont diu em quedo i no acaba de respondre fins quan, ell està com a ciutadà comunitari espanyol? La qüestió és, primer m'agradaria dir que jo crec que els que han respirat molt tranquils han sigut els belgues. Jo crec que ha respirat tranquil. Pensi que, a més, l'any que ve vol ser membre no permanent del Consell de Seguretat de Nacions Unides, això necessita el consens i el suport dels socis, jo crec que deuen haver fet una respirada. I, efectivament, en aquest moment hem passat de parlar d'asil a passar a parlar de lliure circulació de nacionals de la Unió Europea en un altre estat membre. No tenim cap problema, ho podem fer, podem circular, podem residir-hi. Si és veritat que si allarguem la residència, aleshores sí que s'han de demostrar mitjans de vida i has de poder demostrar o que tens la vida solucionada o que treballes a Bèlgica i és un procés administratiu molt senzill, però que és l'únic requisit que se'ls demana als ciutadans de la Unió Europea quan ens movem per viure més enllà d'un temps limitat en estades curtes, diguem-ne, a un altre país de la Unió. Però en aquests moments, efectivament, està gaudint d'això perquè és... ciutadà de la Unió Europea. Cal fer el que fan també els sis consellers que hi eren, Jordi. En fi, jo entenc que una estratègia coordinada, no són consellers que hagin anat, en fi, cadascú amb una estratègia pròpia, sinó que entenc que van marxar tots o gairebé tots junts i que un cop allà l'estratègia és una pressió sobre les institucions europees que el president, en aquests quatre punts que ha dit d'estratègia a partir d'ara, hi ha part de la feina que li dona el vicepresident i els consellers que estan a Catalunya, però alhora el primer punt era aquest, de defensar la legitimitat d'aquest govern amb un president que al cor d'Europa denuncia la imparcialitat de la justícia espanyola i la persecució de les idees. Amb un govern no veus com els hi deu afectar perquè no hi ha cap govern allà. Ara van a veure les misèries d'allà, perquè
de vindre aquí també i explicar. No, no, és que... No, no, és que hi pruebas.